Bé, bona tarda. Moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut avui en una tarda plujosa com la d'avui i amb aquest públic tan nombrós que tenim. La veritat és que estem sorpresos. Diria que és la primera vegada que fem una presentació anual dels col·loquis de la nostra societat, de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. I en fi, no esperàvem tant de públic, però bé, estem molt satisfets i orgullosos de sobretot del nostre responsable de comunicació, que ha estat la persona que ha aconseguit que la notícia doncs arribi a d'altres públics que no són els habituals en Història de la Ciència. Bé, dit això, doncs en primer lloc i abans de procedir, us volia demanar disculpes perquè hi ha una petita variació en el programa i és que la Clara Florensa doncs no podrà actuar, no podrà procedir a fer la presentació del cicle de col·loquis. Per raons personals doncs s'ha vist obligada a quedar-se fora, vull dir, a estar en un altre espai, i aleshores m'encarregaré jo de fer aquesta presentació per ella. Bé, en realitat la Clara havia de parlar perquè la Clara ha estat durant els darrers anys la força motriu dels col·loquis i ella ha estat la persona que ha d'alguna manera engegat, organitzat i coordinat tot el programa de col·loquis d'una manera molt ben ordenada, molt ben treballada amb els ponents, també molt ben treballada amb els coordinadors de cicles i bé, aquesta activitat que ha portat a terme des de l'època dels pelers i obstacles en Història de la Ciència doncs, ha arribat a un moment de canvi, de fi, d'etapa i de començament d'una nova etapa, i a partir d'ara doncs, el nostre col·lega Ignacio Suay, que està de professor a Alacant, és la persona que s'encarrega, de fet ja s'ha encarregat enguany de l'organització d'aquest cicle de col·loquis. Bé, en aquest sentit, doncs, públicament doncs, agrair a la Clara tota la feina feta. No? De fet, aquells que no sapigueu o que no coneixeu la història de la nostra societat, aquesta és una societat doncs, absolutament voluntària. Tots els que treballem aquí o col·laborem ho fem d'una manera absolutament altruista i tenim aquest pensament societari. No? Treballem, fem moltes activitats, dissenyem activitats, intentem, donem una empenta a que la professió de la història de la ciència doncs, arribi de diferents maneres, modulant els discursos a diferents públics arreu del nostre àmbit d'actuació, que és els països de llengua catalana. I en aquest sentit, doncs, ja no estic, he perdut el fil, no sé què estava dient. Doncs, la història de la societat. Ah, sí, això. Una feina, un pensament com deia, doncs, aquesta era la idea, no? El del voluntarisme, el pensament societari. No? Jo crec que això és una marca d'identitat nostra molt important. No hi ha cap estratègia ni cap pla darrere de tot això, sinó, com us dic, doncs, intentar fer que la història de la ciència doncs, arribi a tot arreu. Bé, dit això, doncs, passo a fer-vos una presentació del cicle de col·loquis. Crec que us han repartit el programa d'enguany. Bé, el teniu? Bé, penso que és espectacular. Aquesta potser seria una de les primeres, coses que diria d'aquest cicle. Com veureu, doncs, ara comentarem, tenim 10 cicles en aquest enguany, en aquest cicle, en aquest curs acadèmic 2018-2019. I he comptat doncs, que donem suport a 25 activitats. Clar, això és una feina, aquestes dades que estic donant ens situen unes dimensions al·lucinants, astronòmiques respecte a altres societats o altres seccions del mateix Institut d'Estudis Catalans. Nosaltres som una societat petita, només tenim uns 300 socis, perdó, en aquest moment, aprox.
però clar, fem una quantitat d'activitats que és realment sensacional. I en aquest sentit, doncs, bueno, doncs, en primer lloc, aquestes 25 activitats es posen de manifest que la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica doncs és una veritable patrocinadora d'activitat cultural en Història de la Ciència amb un nivell intel·lectual de primera magnitud i amb, amb un veritable projecte internacional. I dic això perquè és cert, això i es pot veure en aquestes 25 activitats, en aquests 10 cicles. Si mireu el que fan altres societats, si compareu amb el que fem nosaltres i amb el caràcter que té la nostra societat, és realment difícil que es pugui veure superat aquestes dues característiques que acabo de dir, una veritable internacionalització i un caràcter de reputació de professional de primera fila. Al mateix temps, la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica fa dues coses també molt importants. Una és que vam impulsar un programa de beques i d'ajuts fonamentalment entre Barcelona i València, d'intercanvi d'estudiants dels màsters de les dues universitats per tal que els estudiants es poguessin gaudir de les conferències o les xerrades que es feien aquí i al mateix temps els d'aquí que poguessin anar allà. Aquest any hem intentat fer un pas més enllà en aquesta línia d'augmentar les possibilitats de que els estudiants doncs, puguin assistir i hem creat una figura que esperem que es pugui portar a terme al llarg de cadascuna d'aquestes 25 activitats, que seria la de la comunicació. És a dir, ja que convidem una persona aquí, no només esperem que aquesta persona vingui aquí i faci la seva xerrada de manera doncs, acadèmica, sinó que ens interessaria que, atès que nosaltres estem fomentant un màster també professional en Història de la Ciència amb diferents línies de treball, com ara la de la comunicació, doncs ens interessa molt que d'aquestes xerrades doncs, en puguin treure partit a base d'aquestes eines comunicatives, o bé entrevistes, o bé ressenyes, recensions d'algun dels escrits de les persones que venen a fer les xerrades. Això doncs, es publicarà tant en la nostra pàgina web com esperem que en la revista Actes, que l'estem també transformant en la nostra societat. I d'aquesta manera, doncs, el fet acadèmic de convidar una persona per a que vingui a la ciutat de Barcelona o a València o on sigui a fer una xerrada no es queda aturat allí, sinó que li donem una altra dimensió comunicativa, arribar a més públics i també doncs, permetem als estudiants que comencin a treballar aquestes eines comunicatives de fer una entrevista, de formular una pregunta en veu alta davant d'un historiador o una historiadora amb reputació contrastada, etc. Bé, dit això, ja passo a comentar ràpidament aquests 10 cicles que tenim enguany. En primer lloc, el cicle Descentralitzant la història de la ciència a Catalunya, de fet, és una nova edició de les rutes d'història de la ciència. El Miquel Carandell, que l'he vist per aquí, doncs és el promotor d'aquestes rutes, però enguany hem fet una cosa molt interessant, que és anar més enllà de Barcelona. Les rutes ja estan plenament consolidades en la nostra ciutat, i enguany el que fem és treure-les d'aquí. No? I el Miquel s'encarregarà doncs, d'organitzar rutes d'història de la ciència a les altres capitals catalanes. El segon cicle, dedicat a salut, medicina i humanitarisme, de fet, és una continuació també, ja podríem utilitzar la paraula consolidació perquè en més d'un cas, perquè és un fet, no? Els nostres col·legues, aquí tenim el Joan Rizabalaga, que seria un dels representants d'aquest grup de recerca, doncs no només han fet aquests cicles anteriorment a València, ara el tornaran, perdó, a Barcelona, ara el faran a València. També val la pena esmentar que aquest grup de recerca doncs van ser els que van elaborar la darrera escola de primavera a Maó amb un èxit internacional també impressionant. I bé, novament ens ofereixen la possibilitat de seguir aprofundint en aquesta matèria. En tercer lloc, el cicle Objectes perduts, que ja és un clàssic dels estudis sobre cultura material i patrimoni, en aquesta ocasió doncs, amb tres nous participants. Bé, és una altra manera de posar damunt de la taula
la materialitat amb la qual es construeix la història de la ciència, els espais en els quals tenen lloc les pràctiques en història de la ciència, més enllà de les fonts textuals a l'ús. En quart lloc, una col·laboració també institucional amb la institució Emili Fontanals, amb el CSIC, aprofitant la conjuntura de que venen o que passen per Barcelona determinades historiadores. Doncs, hem establert a través de l'Oliver Hohadel doncs, un parell d'intervencions, una de les quals doncs, també s'ha ofert als estudiants de doctorat de Història de la Ciència per tal que puguin doncs, discutir les seves recerques amb ni més ni menys que Irina Podgorny. En cinquè lloc, un nou cicle. Tenim aquí un nou espai de comunicació que és Granollers. Granollers, per què? Doncs perquè Granollers, gràcies també en aquest cas al Miquel Carandell, doncs, s'ha establert com un lloc molt interessant per a poder discutir sobre història natural. I per què Granollers? Doncs perquè Granollers, més enllà de Barcelona, existeixen poblacions que tenen museus d'història natural. I encara que són llocs, espais petits i en poblacions molt més reduïdes, òbviament, tenen vida i una vida realment acadèmica prou intensa. Gràcies al Miquel, doncs, tirem endavant aquest nou espai de treball. El sisè cicle que volia comentar és un altre que també està absolutament consolidat, no? que és el de Vic. Aquí, doncs, gràcies al Pasqual Bernat perdó, i a l'Agrupació Astronòmica d'Osona, doncs, hem pogut consolidar una nova edició del cicle d'Història de la Ciència a la capital d'Osona, a Vic. En setè lloc, un nou espai de col·laboració, en aquest cas amb la Societat Catalana d'Història de la Medicina, una societat molt, molt petita amb que també té un programa d'activitats acadèmics al llarg del curs i bueno, ens van demanar la possibilitat d'organitzar una activitat anual conjuntament i bueno, doncs aquí amb el nostre secretari, que ara està de baixa per paternitat, doncs tirarem endavant una xerrada sobre un espai realment interessant, que és l'arxiu de l'Hospital de la Santa Creu. El vuitè cicle en el que vull fixar l'atenció és el dels tòxics. És un altre dels cicles, com el de l'humanitarisme, és un altre dels cicles que ja tenen una trajectòria lligada a un projecte d'investigació absolutament sòlid, amb molta recerca feta, moltes publicacions al darrere. Són bàsicament José Ramón Bertomeu i el Ximo Guillem, les dues persones que tiren endavant en aquest projecte. Són les persones que van també impulsar la penúltima de les escoles de primavera, a Mahó, també amb un èxit impressionant, amb unes presentacions que van posar de manifest la importància dels historiadors, no només fent història de la ciència acadèmica, sinó també participant com a testimonis en tribunals, en corts de justícia. Bé, de fet, com us deia, doncs és una consolidació d'aquest grup, una línia de recerca d'aquest grup doncs, que tornarem a tenir a gaudir, en aquest cas a la Ciutat de València i a través de l'Institut López Piñero d'Història de la Ciència. El nové dels cicles és un altre clàssic impulsat pels nostres col·legues, que nosaltres anomenem els Jaumes, que són Jaume Valentines i Jaume Sastre, i fan una cosa molt interessant des de fa uns quants anys, és una mica intermitent, però molt, molt, podríem dir, controvertida, posant aquí en un espai com l'Institut d'Estudis Catalans una ciència des d'una perspectiva sempre molt crítica, aportant la mirada dels historiadors de la ciència, dels científics i de l'activisme en temes molt, molt diversos, des de la patologització de determinades suposades malalties fins, en aquest cas, doncs, governabilitats, apoderaments i resistències. I en aquesta ocasió, atès que els dos col·legues treballen com a postdocs a Lisboa, el cicle es farà a Lisboa en una intercomunicació ibèrica prou interessant.
I finalment acabo amb una novetat doncs, impulsada pel nostre col·lega Agustín Eto Galán, que el tenim aquí, i també doncs, crec que amb el suport important de, del seu, la seva institució de treball, la Universitat Autònoma i el CEIC, i també i especialment la Universitat Oberta de Catalunya amb l'Eduard Taibar. No? Què és el que faran a ells? Doncs, d'una banda, hi ha una mena de Toxis Revisited en una de les xerrades, però aquí el focus estarà especialment posat en un concepte que ens interessa molt impulsar des de la societat, que és el de ciència democràtica. I bé, ja van tenir l'any passat una primera edició d'aquest cicle amb una sessió sobre contaminació química a Flix, que va ser un èxit relatiu, un èxit per a tots els que van gaudir, van tenir la possibilitat de ser-hi presents. Va ser un absolut plaer poder escoltar també una cosa semblant a allò que parlàvem amb els toxis i amb la ciència a les places, és a dir, gent que treballa en primera línia com a científics i historiadors que apliquen una perspectiva contextual que permet entendre des del passat el que està succeint avui dia. No? Bé, de fet, aquesta era una de les lliçons, no?, que sempre ens havia donat el recentment traspassat Fontana. No? Utilitzar aquest passat per a poder, d'alguna manera, forjar i intervenir com a historiadors en el nostre present. Bé, doncs amb això jo tanco la presentació d'aquest cicle. Bé, abans de donar-li la paraula també a la Montse, volia donar les gràcies a tots els nostres col·legues que han fet possible aquest acte. Des de la mateixa Clara i l'Ignacio Suay, passant per l'Òscar, Òscar Montero, que és, com us dic, el responsable del nostre pla de comunicació, com també a les nostres col·legues de comunicació aquí a l'IEC, la Gemma Pujol i la Begoña, Mas de Fiol, i també a Jordi. I bé, dit això, doncs ja passo a presentar a la Montse Cabré. Montserrat Cabré, de fet, doncs, per als que no la conegueu, doncs és una historiadora de la ciència enormement coneguda. No? Vull dir, internacionalment coneguda. Vam tenir l'oportunitat de plantejar-li aquesta xerrada d'avui per diverses raons, no? Perquè de fet hem estat, alguns de nosaltres doncs, estem molt interessats en donar més visibilitat i més espai de comunicació a tot el que és la història de la ciència i la mirada a partir de la perspectiva de gènere. I fa anys doncs, que l'hem convidat en altres foros, també amb la Societat Espanyola d'Història de Medicina, i bé, de fet li vam demanar fa un parell d'anys si es volia encarregar de dirigir la propera Escola de Primavera, que tindrà lloc a Mahó el maig del 2019, i bé, doncs va accedir, i juntament amb una altra historiadora de la ciència de Granada, Teresa Ortiz, doncs estan impulsant una escola que segurament molts de vosaltres ja sabeu de la mateixa perquè doncs, ha corregut per les llistes d'història de la ciència i d'història internacionals l'anunci de la mateixa. No? De moment jo crec que anem molt bé de públic potencial, de públic assistent, a banda de les persones que faran de professores al llarg dels tres dies que dura l'escola. I jo crec que aconseguirem també, doncs, de la mateixa manera que hem fet en les darreres edicions, obrir un nou espai de comunicació en aquesta matèria doncs, que no l'havíem portat a terme d'una manera tan clara. No? Bé, dit això, doncs, la Montserrat Cabré doncs, és una historiadora especialitzada en el món europeu medieval i modern, bàsicament en història de les dones i la diferència sexual. Ella ha tingut una formació molt barcelonina al costat d'un grapat de bons historiadors medievals, començant per Lluís García Ballester i seguint pel mateix Joan Arrizabalaga i d'altres col·legues doncs, que han acabat treballant a València, com el Carmel Ferragut, o a Barcelona, com el Lluís Cifuentes. La veritat és que gairebé són una espècie d'extinció,
perquè malauradament doncs, història de la ciència més enllà del segle XX doncs, és un àmbit d'estudi que gairebé ja no interessa. No? Per moltes raons, potser una és perquè per una manca de formació bàsica en tot un seguit d'eines en l'ofici, no? de l'historiador. Però bé, això ens portaria a una altra reflexió, que alguns de nosaltres doncs, estem preocupats per això des de fa molts anys, però no veiem vies de solució per al problema. Bé, el fet és que ella és una digna representant, com dic, d'aquests àmbits de treball en història medieval, en història de la ciència, en història de la dona. I avui doncs, ens ve a parlar sobre un tema doncs, que a ella li ha causat o li ha provocat una reflexió a partir d'una mirada, com dèiem abans en la presentació, a l'actualitat, no? En el present, com diu en el resum que us hem distribuït, doncs, milers de científiques arreu del món es mobilitzen en moviments associatius que busquen reconeixement públic a la qualitat de la seva feina. Aquest activisme sembla que sigui un fet bàsicament lligat al present, no? I jo crec que aquest títol que ens ha portat la Montserrat, tot recollint un concepte sentat com a un dels pilars d'una manera de fer història per Marc Bloch, un dels representants de l'Escola de Sanals, aquesta apologia de la història, el que pretén d'alguna manera és plantejar-se doncs, si aquest activisme té història. No? És a dir, es té en compte la història de la ciència d'alguna manera a l'hora de considerar aquest activisme que veiem avui dia, aquestes commemoracions que tenen avui dia que s'utilitzen el motiu del gènere per a reivindicar una activitat, doncs, pot la història aportar una reflexió i doncs, d'alguna manera anar més enllà del simple esment al present? Bé, d'això ens parlarà avui la Montserrat Cabré, a la que li donem les gràcies per la seva presència aquí. I bueno, després passem, com que tu presentaràs això, després parlaràs d'això, no? Una mica. Vale, doncs després ho circulem, se m'havia oblidat. Bueno, doncs moltíssimes gràcies a tots vosaltres un altre cop per estar aquí i ara li dono la paraula a la Montserrat. Moltes gràcies. Abans d'entrar amb el que és pròpiament la reflexió que he preparat una mica per explicar-vos, no? Potser donar una mica de comptes d'aquesta escola, no? Perquè tot just vam tancar el termini de propostes el dia 31 i n'hem rebut 68, que creiem que són moltíssimes i que evidentment haurem de triar molt i molt, no? Perquè podem segurament acceptant torn unes 20 i poques, no? O sigui que hi són propostes de tot el món, algunes molt bones, i estem, la veritat, molt contentes de com ha anat. O sigui que la difusió ha funcionat i realment estem contentes. Esperem que surti tot bé. Bé, és un plaer estar aquí aquesta tarda i agraeixo molt a la Junta Directiva de la Societat i al seu president que m'hagueu convidat a obrir aquesta sèrie de col·loquis d'aquest curs. L'Alfons em va demanar que fes una intervenció no massa llarga sobre dones, gènere i ciència, que plantegés una reflexió historiogràfica des del present i no tant una conferència a l'ús, no? Presentant resultats de recerca. Per tant, no faré això. No? Em va demanar també que fos contundent i provocadora, i això de res em sembla molt difícil, em sembla molt clar que no ho compliré. No sembla massa provocador per a un públic d'historiadores i d'historiadors de la ciència proposar un títol com Apologia de la Història. No? En el títol, com ara mencionava l'Alfons, ressona l'Apologia per la Història de Marc Bloch, una reflexió sobre la història com a ofici que ha inspirat a generacions i generacions d'estudiants d'història d'arreu del món i també a mi quan estudiava història a Barcelona als anys 80 del segle XX.
El llibre, que Bloch va deixar inacabat l'any 1943 per incorporar-se a la resistència al feixisme nazi, planteja reflexions molt profundes sobre els vincles entre el passat i el present, sobre la funció de la història i sobre el paper i la responsabilitat dels historiadors en elaborar una història analítica, una història entesa com una forma de coneixement del món i una forma de coneixement ineludible quan l'objectiu és la transformació del món mateix. No? Us confesso que inicialment, quan vaig proposar aquest títol, no vaig pensar en l'obra de Bloch. Però, salvant totes les distàncies, i d'entre elles el feminisme no és la més petita, m'he adonat que el que vull plantejar sí que es vincula amb el nus de la seva reflexió, perquè el que vull és fer apologia d'una història analítica com a forma necessària de coneixement del present i del passat de les dones en la ciència. Una història que les historiadores i els historiadors ens esforcem en distingir d'altres formes d'apel·lar al passat. No sempre tenim èxit, però vull creure que en la realitat actual tenim una oportunitat. L'oportunitat de transmetre el valor de la història distingint-la d'altres formes de recórrer al passat que no resulten necessàriament en aportacions significatives a l'anàlisi del present. Quan parlo de la realitat actual, em refereixo a una preocupació pública compartida per diferents sectors socials sobre la participació de les dones en la ciència i en la tecnologia. Preocupa molt en l'actualitat el que s'anomena com a segregació vertical, i em sap greu perquè no es veu massa aquí aquesta i les altres tampoc es veurà massa, no? Però aquesta és una diapositiva del darrer informe de la Unió Europea que es diu She Figures, no? De la famosíssima gràfica Tisora, que mostra com les dones estan molt poc presents en els àmbits més alts de les jerarquies de la ciència, no? I preocupa molt la segregació vertical, però també preocupa molt la segregació horitzontal. És a dir, la que es produeix en l'àmbit, en aquest cas, de l'alumnat que accedeix a la formació universitària. I preocupa no només pels desequilibris que són ben coneguts, sinó també perquè en els darrers anys s'ha produït en algunes àrees un retrocés. Un retrocés que ha trencat amb la confortable idea de progrés, no? D'avenç continu de les dones en els diferents àmbits de la ciència, no? Aquesta diapositiva, no sé si es pot llegir, sí? Aquesta diapositiva marca durant un període de set cursos acadèmics i mostra com hi ha una baixada que sembla que continua després de l'any 14-15, que és el que acaba aquest gràfic, una baixada de la matrícula de les dones a les enginyeries. Aquesta és una gràfica agregada en què estan totes les especialitats de les enginyeries agregades. Si distingint enginyeries en concret, diferències i els desequilibris entre diferents disciplines dins de l'enginyeria són encara molt més grans, no? En aquest context, la millora dels nivells de participació de les dones en la ciència i en la tecnologia ha passat ara a ser una preocupació dels governs i de les organitzacions internacionals que han assumit en bona mesura les reivindicacions tradicionals de les dones, no?
Tenim, per exemple, com l'any 2015 Nacions Unides va instaurar l'11 de febrer com el Dia Internacional de les Dones i les Nenes a la Ciència, una commemoració, un dia que en molt poc temps ha assolit un gran ressò, no? A l'Estat espanyol, per exemple, entorn a aquesta commemoració s'ha generat un gran activisme per part de les científiques, un activisme que té un gran impacte a les xarxes socials i en els mitjans de comunicació. Associacions de dones científiques com la AMIT, però també universitats i associacions de caràcter més generalista organitzen moltíssims actes per donar a conèixer al conjunt de la societat la feina de les científiques. No? No sé si podeu llegir les dades que es mostren en aquesta diapositiva, que és d'una organització i que, específica sobre l'11 de febrer, que donaven com a les activitats de l'any 2018, és a dir, del febrer d'aquest any, com més de 300 activitats en universitats, 818 xerrades en 655 diferents centres educatius, 143 activitats en centres educatius, i això és només l'agregat que computa, no?, aquesta organització, no? Com a part d'aquest activisme per millorar la posició de les dones en el sistema científic, des de fa anys s'organitzen maratons per l'edició de biografies de dones a la Wikipedia, i moltes d'aquestes anomenades editatones es centren també en l'edició de biografies de científiques. De fet, tot just aquest mes passat es va generar una gran polèmica arran de la concessió del Premi Nobel de Física a Donna Strickland, una científica, juntament amb dos col·legues més, una científica canadenca que, sense entrada a la Wikipedia en el moment d'anunci del premi, perquè només uns mesos abans un editor li havia negat per manca de rellevància de la seva feina. En el marc d'aquest activisme, les reivindicacions es formulen sovint com un problema de manca de visibilitat i de falta de referents, i el recurs al passat resulta una constant en aquest activisme, no? I blocs com aquest, no? Mujeres con Ciencia, que és un dels més importants de l'Estat espanyol, amb una intensa presència a la xarxa i una gran amplificació al Facebook, al Twitter, omplen blocs com aquest, omplen la xarxa de noms i de biografies de dones del passat, també del present, dones de les quals s'assenyalen com a significatives les seves aportacions a la ciència. En blogs i en xarxes digitals, però també en formats més tradicionals, com ara conferències i llibres, les informacions sobre un passat de les dones en la ciència, sovint un passat heroic i també sovint victimista, circulen abastament per tot arreu, no? En termes estrictes, aquest fenomen no és un fenomen nou. Si més no, des del segle XV, moltes de les dones que han tingut accés a àmbits del saber han construït genealogies femenines en les que insertar-se i emmirallar-se, legitimant així la seva ocupació d'espais masculinitzats, buscant d'alguna manera normalitzar la seva presència en una cadena de pràctica femenina i no mostrar-se, no presentar-se com a estranyes alienes. Així ho van fer també les primeres generacions de metgesses universitàries, que van viure la necessitat de dotar-se d'una memòria pròpia que permetés afirmar com a coherentment significants els dos fets, el fet de ser dones i el fet de ser metgesses. La mateixa Dolors Aleu, la primera doctora en Medicina del Sistema Universitari Espanyol, afirmava el següent en la seva tesi doctoral de 1882, i llegeixo una petita cita.
con todo y habérsenos negado la instrucción, con todo y existir tantas preocupaciones sociales, con todo y haberse cubierto con la máscara del ridículo a la pobre que con esfuerzos sobrehumanos se acerca a las fuentes de la ciencia, la historia nos presenta muchísimos ejemplos de que la mujer ha brillado en todos los ramos del saber. Acabo la cita. La identificació de la capacitat simbòlica del passat per explicar el present de les dones en la ciència no és, per tant, un fenomen nou. Però sí que ho és el fet que l'activisme actual de les científiques hagi pres un caràcter públic massiu i s'hagi assumit d'una manera molt més global, no? Des de que les primeres generacions de metgesses varen identificar el valor polític de la història per construir el seu present, la historiografia de les dones i del gènere s'ha desenvolupat molt, tant en el gruix de coneixement de les fonts com, sobretot, en complexitat interpretativa. Però els relats sobre el passat que més es difonen i circulen avui sobre les dones científiques no sé si estan tan lluny o molt lluny en estructura i en densitat dels relats que circulaven ara fa 150 anys. Penso que les historiadores i els historiadors de la ciència avui estem davant del repte de donar resposta a una demanda política d'història molt clara. I penso que el verdader repte és saber explicar per què la història que fem, que és una història més exigent amb els seus públics i també, cal dir-ho, una història més cara, és també una història molt més rica i una història més eficient per analitzar el present que els relats més plans i més simples sobre el passat que habitualment omplen les xarxes de noms i d'efemèrides. Hauríem de poder transmetre que la història que fem no busca la visibilitat de les dones científiques per si mateixa, sinó que intenta mostrar com darrere de la invisibilitat s'amaga un problema de reconeixement d'autoritat femenina. Aquesta idea, que és una idea molt abstracta, o si més no abstracta d'entrada, hauríem d'anar pensant en recursos i recursos amables, interessants, desconeguts i fins i tot molt bonics per poder-la anar explicant. I si em permetreu que faci, que expliqui una mica, que us faci cinc cèntims d'un projecte en el que hem treballat molt darrerament i que està actualment en marxa, que hem tirat endavant a la Universitat de Cantàbria, que és una exposició de producció pròpia titulada Maria Sibila Merian i Alida Vitos, Mujeres, Arte y Ciencia en la Edad Moderna, que acabem d'inaugurar, i que he comissariat juntament amb Maria Cruz de Carlos, una professora d'Història de l'Art de la Universitat Autònoma de Madrid. L'exposició presenta un conjunt d'obres atribuïdes a dues artistes i naturalistes centroeuropees dels segles XVII i XVIII, que són Maria Sibila Merian i Alida Vitos. Són uns dibuixos de flors, ocasionalment flors acompanyades per insectes, que testimonien la contribució històrica de les dones a l'art i a la ciència, posant de manifest l'autoritat que els va ser reconeguda en aquests àmbits durant l'edat moderna. Són uns dibuixos que van formar part d'una col·lecció molt extensa que va arribar a Madrid l'any 1785. Va ser comprada per integrar-se al Real Gabinete d'Història Natural, que acabava tot justament de crear-se, i s'exhibeixen aquí per primera vegada, s'exhibeixen a Santander per primera vegada en Espanya,
conjuntament amb una selecció d'altres components d'aquesta col·lecció. Una col·lecció que va ser reunida pel metge i naturalista holandès Jan Lefram van Berkay, que va col·leccionar, va reunir més de 8.000 objectes que es van subhastar l'any 1784 a Amsterdam, i aquesta col·lecció va ser comprada per ordre del rei Carles III i l'any següent, el 1785, va arribar a Madrid, on va ser inventariada, i actualment els seus fons es troben dividits, repartits entre la Biblioteca Nacional d'Espanya, el Museu Nacional de Ciències Naturals i el Real Jardí Botànic, que és d'on hem tret les nostres... que és on es guarden els dibuixos botànics, i per tant aquests 21 dibuixos atribuïts a aquestes dues dones, artistes i naturalistes. No? Amb aquesta exposició ens permet explicar com l'observació del món natural i el perfeccionament de les tècniques per la descripció i la difusió d'aquest coneixement van complir una funció molt important en el desenvolupament de la ciència moderna, com els procediments artístics, com la il·lustració d'espècies de la naturalesa, van resultar fonamentals pel progrés de la recerca, pel progrés de la investigació, molt particularment en els àmbits de la botànica i de l'entomologia. I ens permet explicar com des d'espais com la pròpia casa, el taller artesà, el jardí cultivat o el bosc comunal, les dones en aquests espais van estudiar minuciosament flors i plantes i les van representar a través del dibuix, a través del gravat, la pintura i sobretot a través del brodat. El seu fer amb aquestes formes de recerca i de representació de la naturalesa va enriquir d'una banda les formes d'expressió artística i va resultar central a l'avenç del coneixement. Encara que en aquell moment van ser formes ben reconegudes i valorades d'investigar la naturalesa, i la seva autoritat en fer-ho va ser reconeguda pels grans col·leccionistes com el propi Van Berkay, ha sigut la història de la ciència i la història de l'art posterior els que han tradicionalment han fet més petita o ignorat directament la seva feina. No? De fet, d'aquestes dues naturalistes, Maria Sibylla Merian és una naturalista molt coneguda, en canvi Alida Vitos és molt poc coneguda, i de fet aquest és el retrat de Maria Sibylla Merian que es conserva, que tenia el propi Van Berkay en la seva col·lecció, amb una col·lecció d'estampes conjuntament amb les estampes dels grans científics del moment, no? De Alida Vitos no conservem cap retrat, no, d'ella, però les dues artistes tenen, i naturalistes, tenen uns trets ben comuns, i és que són producte de la formació i de l'activitat dels tallers artesanals del moment. Maria Sibylla Merian va néixer amb una família d'artistes i de impressors, es va formar per tant en aquest entorn social i cultural dels tallers artesanals familiars, on va aprendre les numeroses tècniques que va arribar a executar amb una gran precisió. La seva curiositat per entendre els fenòmens naturals la va portar a una meticulosa observació dels cicles de la vida de les plantes, que és la forma més, i dels insectes, que va plasmar amb una gran quantitat de dibuixos originals i també de gravats. Va desenvolupar una intensíssima activitat
professional i comercial com a dibuixant, com a gravadora, com a editora, com a col·leccionista, i va tenir un gran reconeixement i un gran renom a la seva època, però a més va ensenyar a pintura i brodat a les seves filles, i també altres, va tenir moltes altres deixebles per les que va fer llibres de models perquè aprenguessin a brodar i a pintar per aprendre així les tècniques de representació i observació posterior de la naturalesa, no? Abans us deia que la figura de Lida Vitos és molt menys coneguda que la seva, que Merian, encara que també és producte, també és filla d'un pintor, i va aprendre pintura amb els seus germans i també la seva germana, que es van dedicar tots a la mateixa empresa artística i familiar. I en una data imprecisa, va néixer a Amersfoort, que és una petita ciutat del nord d'Holanda, però es va traslladar a Amsterdam i probablement no ho tenim documentat, però probablement es van conèixer amb Merian, no? Van compartir també una mateixa mecenes, una Agnes Bloch, una horticultora que tenia un jardí importantíssim a Amsterdam a la segona meitat del segle XVII, i tant Merian com Vitos van formar part del cercle d'artistes que van realitzar per Agnes Bloch dibuixos de plantes i de flors, i compartien també aquesta red de connexions i d'interessos comuns, no? En aquest marc, en aquesta petita història que reconstruïm amb aquestes obres originals i mai vistes abans a l'estat espanyol, no? Que, com us deia, formen part totes d'una col·lecció que es conserva al Real Jardí Botànic de Madrid, cap d'aquestes obres està signada per elles, no? Són unes atribucions que fa el col·leccionista en el marc de l'inventari de la seva col·lecció, no? Això ens permet fer, a través d'aquesta exposició, una reflexió sobre l'autoria i l'autoritat femenina, i com quan no estan signades les obres, cosa que és molt habitual també amb els textos literaris, aquestes atribucions d'autoria es fan en funció de l'autoritat prèviament reconeguda a una persona en concret, no? És a dir, aquestes atribucions d'autoria que fa el col·leccionista en l'inventari de la seva col·lecció, el que creen, el que són mostra de l'autoritat que es reconeixia a aquestes dues naturalistes i artistes, no? En l'Amsterdam i també a Alemanya d'aquell moment. Aquesta qüestió, la qüestió del signat i de l'atribució de l'autoria i de l'autoritat, ens fa poder fer una reflexió sobre com la presumpció rutinària d'autoria masculina individual impedeix o impedia seguir els rastres que han quedat de les accions de les dones al llarg de la història, i veure de
que com si deixem de banda els prejudicis i analitzem el registre històric amb rigor, podem obrir la possibilitat de reconèixer l'autoria femenina en diverses disciplines del saber, de la cultura, i per tant reconèixer autoritat de les dones en aquests àmbits. L'atribució de Van Berkel a Merian i a Vitos d'aquests dibuixos, entre els numerosíssims dibuixos no signats que posseïa, indica que tenia un criteri format, estilístic, i que el prestigi que havien assolit aquestes dues artistes i naturalistes en el marc de les aportacions de les dones a la botànica i el gènere de la representació floral va ser molt, molt alt. No? Això són unes... Bueno, aquesta anterior és un dibuix de la germana de Merian, que si veieu està brodant i té al costat està copiant, no? I Merian va fer bastants llibres de gravats per ensenyar a les nenes a brodar i a pintar. I ho diu explícitament, eh? Pel que fa a la qüestió de l'autoritat i de l'autoria, resulta interessant veure com es poden... això són, bueno, alguns dels dibuixos que exposem, no? Podem fer una atribucions avui d'autoria femenina, una vegada hem reconegut l'autoritat femenina prèviament. Per què dic això? Doncs dic això perquè si veieu aquests dos dibuixos, el de l'esquerra és un d'aquests 21 dibuixos, concretament és un que Van Berkel hi atribueix a Elida Vitos, i el de la dreta és un dibuix que va arribar a la col·lecció sense identificar l'autoria, no? És un narcís, aquest d'aquí, i és un dibuix que va arribar juntament amb 5 altres dibuixos de narcissos, no? Si us fixeu en les característiques de la composició i estilístiques, veureu que són molt similars, i el que hem fet aquí és fer una atribució d'autoria a Elida Vitos a aquest dibuix de la dreta. Per tant, hem fet una proposta de conversió d'un dibuix anònim, no?, a una autoria femenina basant-nos en el reconeixement d'autoritat previ que existeix en un altre dibuix. D'alguna manera, aquesta és una manera d'explicar aquest procediment d'atribució i de reatribució de l'autoria i de l'autoritat en un cas concret, no?, que permet, ens sembla que permet mostrar com podem expandir, no?, les formes d'investigar i de trobar els rastres per explicar el funcionament del registre de l'autoria i de l'autoritat i dels vincles entre un i l'altre, no? Sembla important desmarcar-nos de la idea d'autoria individual que rutinàriament, com deia abans, és atribuïda a l'autoria individual masculina perquè prèviament no hem reconegut prèviament la possibilitat de l'autoritat femenina. I realment són dos conceptes que, malgrat que des de la perspectiva de l'individualisme modern tenim més
és habitual pensar que és la idea d'autoria individual la preeminent, no? Aquesta reflexió penso que ens pot ajudar a mirar de canviar la perspectiva per veure com necessitem reconèixer prèviament autoritat abans de poder reconèixer realment autoria, no? I bueno, jo penso que, si us sembla, puc deixar aquí i espero les vostres suggeriments o comentaris. Doncs tenim ara un petit espai de temps per algunes preguntes o qüestions que vulgueu plantejar a la Montserrat. Així que és el vostre torn. Nosaltres ara ja hem parlat massa. Alguna idea, algun concepte que no hagueu entès de la xerrada o alguna cosa que vulgueu que aprofundim? Anet Mühlberger. Gràcies per la interessant xerrada. Tinc una curiositat. Aquesta atribució, per tant, implica també un risc, el risc d'equivocar-te, no? I aquí en el dibuix, sense entendre ni ser experta, clar, una cosa que em crida l'atenció és que el dibuix de l'esquerra està en ombra i el de la dreta no. Això té importància, hi ha un debat, hi ha també, s'avaluen també altres hipòtesis, fins a quin punt podem estar segur, hi ha com percentatge de dir, fins a aquest dibuix estem al 80% segurs, a l'altre només al 50%, hi ha altres autories alternatives, etc. M'agradaria saber una mica tot aquest procés i potser el risc i el debat que pot haver. Sí, bé, en relació et refereixes a l'ombra que fa. D'aquests dibuixos, clar, no els he posat tot, no? Alguns tenen aquesta ombra i d'altres no. Sí, això és, o sigui, no tots tenen aquesta ombra, no? I evidentment en aquest cas o i en molts altres són simplement hipòtesis, no? I a més no afirmem no fem una afirmació sinó que plantegem una hipòtesi d'atribució, sí, no? Però evidentment per fer atribucions més sòlides s'han d'investigar i s'ha d'investigar molt i moltes la realitat és que és difícil que es pugui arribar a fer, no? Hi ha un altre, per exemple, Alida Vitos, Alida Vitos, tant Alida Vitos com Merian signaven bastant, no sempre, però signaven bastant les seves els seus dibuixos, no? Però estem partint de reconèixer una atribució històrica. O sigui, estem respectant l'atribució del col·leccionista. També, no? I el fet de que estigui aquí, de que aquest dibuix del que teniu a la dreta, no? O sigui, un dibuix que té estava separat, estava organitzat, estava col·leccionat amb un conjunt d'altres 5 dibuixos de narcisos també, no? Estava ordenat d'una manera diferent als altres, no? Llavors, bueno, és... Però em referia que, per exemple, Alida Vitos és molt coneguda per... en realitat és molt coneguda, dic que és molt coneguda i és molt poc coneguda i hi ha molt poca bibliografia sobre ella i, a més, la gran experta en Alida Vitos escriu en holandès, que desgraciadament no és una llengua que conegui, no? De tota manera, hem estat en contacte amb ella, la vam convidar a treballar en el catàleg, però finalment no va poder... però sí que ens hem fet traduir feines, treballs d'ella. I no, deia això perquè una de les... és molt coneguda perquè va pintar un dibuix d'una pinya que va ser una pinya que es va cultivar en el jardí d'Agnès Bloch,
que passa per ser la primera pinya cultivada a Europa. I aquesta pinya és un dibuix molt famós per això, i no, però no es coneix, està perdut. No? Llavors, en l'exposició tenim una altra pinya, va ser un moment en el que es pintaven molt, no l'he posat, veus, la pinya no us l'he portat, però està per aquí, no? És un dibuix molt potent perquè està sobre un fons negre. No? Doncs aquesta pinya és anònima. Llavors, de vegades, bueno, podem tenir dades que no, és impossible atribuir-la, i aquí no hi ha cap base per fer una atribució, no? Però són informacions que cal anar recuperant per poder fer el puzzle, no? No sé. John Rezabalaga. Gràcies, Montserrat. Jo volia preguntar-te en el context de la segona meitat del segle XVII a Holanda, si el cas d'aquestes dues dones és... hi ha més casos, perquè clar, aquí estem voltant d'una llarga tradició de reproduccions naturalístiques, no? I a quin món social pertanyen? Si hi ha alguns trets particulars que uneixen a elles i a altres possibles dones? O... Sí, és l'àmbit dels tallers, és l'àmbit dels tallers dels artesans, i és un àmbit en el que hi ha moltes dones que es formaven en aquest àmbit, que treballaven en aquest àmbit. Per tant, la idea no és de que aquest, evidentment tenien un domini de les tècniques rellevant, no? que les feia distingir de segurament d'altres. Tampoc us l'he portat, però per exemple el propi col·leccionista també pintava, no? I ens va costar agafar un dibuix que no quedés molt malament al costat dels altres, perquè pintava bastant malament, no? Però evidentment algunes tenien més talent que d'altres, i aquestes, siguin de qui siguin, no? Perquè de cap manera podem afirmar que siguin, no afirmem que siguin d'elles, de fet, més aviat pensem que és possible, que molt possible que no ho siguin, no? Però cal fer aquesta, cal ser molt molt curosos amb poder respectar l'atribució històrica, no? Si el que volem és reconstruir aquell món i les formes d'atribuir l'autoria i l'autoritat, no? Però el que, perdó, que ara m'he anat cap a un altre lloc, John, però el que em preguntaves, jo penso que el que elles són representants amb un gran talent, no? D'un món que era molt més habitual. No són excepcionals. Xavier Roquer. Gràcies, Montse. M'ha agradat molt escoltar-te. Jo fa temps que penso, com tu, que no és un problema de visibilitat, i que els catàlegs de dones no ens trauran de la situació on estem. No? Mm-hmm. Però aleshores el que et volia preguntar és, llavors què fem? Yeah. Perquè tu has dit que la història que podem oferir nosaltres és més eficient, és més cara, això és un problema. Mm-hmm. Has dit que és més exigent pel públic, jo penso que pel lector. Sí. Clar, potser podríem dir també que de vegades és més avorrida. Aleshores, els catàlegs jo crec que tenen molt èxit perquè... Mm-hmm. I últimament han aparegut molts llibres d'aquests. Sí, i és un gènere ja, no? Total. 20 dones no, de la botànica, 40 dones de la ciència del segle XX, no? I això continuarà existint. Llavors et volia preguntar, davant d'això què fem, i si tens alguna experiència personal de participar en taules, fòrums, on s'hagi expressat aquest punt de vista, on hagis pogut contrastar el que ens estàs explicant nosaltres avui amb aquesta altra proposta, que és molt popular i que jo personalment penso que no, que continuarà existint, perquè sí. Ven molt, perquè... I potser fins i tot diria, ja que l'Alfons volia polèmica, potser té la seva eficàcia. I no seré jo qui digui que hem de deixar de fer catàlegs, no? Però volia saber si tens alguna experiència. Tinc una experiència a la meva universitat amb unes col·legues, precisament físiques, no?
que valoren molt altres maneres de... altres mirades a la història, no? Però penso com tu, aquests catàlegs compleixen una funció i segur que la seguiran, que existiran més enllà de nosaltres, no? I que potser tampoc no té per què estar malament que existeixin, no? Però a mi el que més aviat el que em preocupa de que existeixin és que, bueno, em preocupen de fet dues coses. D'una banda, penso que ens redueixen, ens fan, si no aconseguim fer un o mirem de tractem de tenir un espai en aquesta vessant, ens reduïm molt el nostre àmbit ens limitem als públics d'experts, no? I sí que tinc experiències bones en alguns petits fòrums de dones que penso científiques que valoren altres mirades més denses, més riques, penso jo, més riques, més que valoren que veuen que les nostres anàlisis poden ser més riques, poden ser diferents, que fem aportacions reals que viuen elles com a per entendre el món que viuen, no? Però no és el més comú, no és el més comú. Tinc unes col·legues de l'Institut de Física de Cantàbria que són molt molt entusiastes i molt i ens busquen força, no? Però no és l'habitual. I hi ha una, a mi, jo també reconec que amb aquests catàlegs, penso que això potser no ho he acabat d'explicar bé, no? És veritat que seguiran existint, que compleixen una funció que està fora de la nostra, no? Mesura, però penso que també ens a més de a part d'una banda, renunciar a aquest món implica anar només a un món d'experts en història de la ciència, no? A limitar-nos a reduir el nostre públic, no? A un públic d'experts, d'historiadors, no? Historiadores. Això per una banda, però per l'altra penso que també ens fan mal a la història de la ciència realment, perquè no sé, fa poc en un d'aquests llibres que no el vull mencionar, el llibre en concret, però una anècdota, no? Però una col·lega m'explicava, em donava una referència, una col·lega de filosofia del dret en concret, em donava una referència d'un llibre i d'un llibre d'història de la ciència de les dones que és un catàleg, no? de biografies pla, no? I quan li vaig dir, dic, bueno, és que no sé, aquest llibre no... Quan vaig posar una mica, la seva resposta va ser, diu, ah, però és d'una catedràtica, no? I l'ha fet una catedràtica. I dic, bueno, sí, una catedràtica de què, no? Bueno, doncs hi ha una... Estan donant una visió de la història de la ciència que molta gent pot, de fora d'altres disciplines, pot comprar també. Com... No sé si m'explico massa bé. Llavors, és complicat. Però a mi em sembla que ho hem d'intentar, perquè a mi em sembla que sí que tenim a dir. Hi ha una demanda molt clara. Jo penso que... I és veritat que hi ha dones i també homes molt sensibles a altres lectures més subtils, més riques, més polièdriques, més... I són sensibles no només com una qüestió de gust o de plaer intel·lectual, sinó perquè realment pensen que podem fer aportacions, que diem coses diferents i que aquestes coses diferents que diem les ajuden a entendre més el món, eh? No sé. I tant que se t'entén. Agustí Nieto, sisplau. Sí, jo... Amb l'exemple aquest m'ha semblat fascinant i, evidentment, jo estic molt més per aquest tipus d'anàlisi que no per
tota aquesta qüestió dels catàlegs o les llistes i les prosopografies, etc. Això està claríssim. I fins i tot pensant en aquest exemple, et volia preguntar si creus que pot haver-hi alguna... Podries anar una mica més lluny a nivell epistemològic, en el sentit de dir, realment, en la construcció del coneixement de la botànica a la segona meitat del segle XVII, això és anecdòtic, complementari, si no haguessin pintat o no, si no haguessin classificat i estudiat aquestes dones, aquestes flors, ho hauria fet qualsevol altre i simplement estan omplint uns buits, però des d'una certa subalternitat, diguéssim, epistemològica, o realment teniu prou dades com per intuir alguna construcció original per part d'elles. Ho dic perquè això és un tema recurrent en altres episodis històrics. No? Per exemple, jo porto molts anys donant-li voltes al tema del famós matrimoni, la Boasier, la revolució química, la Marianne, Pauls, si va fer l'experiment, si no el va fer, si el publicava, si no el publicava. Al final estem especulant també aquí sobre autoritat i autoria en molts d'aquests episodis històrics. No? I la pregunta forta i interessant, jo crec que és la de dir, però realment aquí hi ha una contribució epistemològica original des del punt de vista del gènere, que probablement no hauria estat igual, i ara faig una mica de història contrafactual, sense aquesta participació femenina. I aquesta és una pregunta crucial i molt important. No? I potser només aprofundint en estudis de cas com aquests, que són molt difícils per al nostre ofici d'historiadors, però crec que són molt importants, per altra banda. No, no sé com veus aquest repte. Sí. Estic d'acord i és evident que el treball que van fer les dones en la botànica va ser crucial per l'avanç de la botànica mateixa. Això està molt ben estudiat en general ja, no? Aquest cas concret també és veritat que, esclar, això no és una tesi doctoral, ho hauria de ser unes quantes, no? És una exposició que hem hagut de fer recerca per entendre què passava aquí, no? Però és una primera aproximació que ojalà algú s'animi a estudiar aquests dibuixos i la resta de la col·lecció, perquè nosaltres ens hem enfocat aquí, però és una col·lecció riquíssima i molt interessant. Jo penso que també és veritat que en aquest cas concret, clar, Marianne té una història, la història de Marianne després és la història Marianne com és conegut, molt conegut per part dels historiadors de historiadores de la ciència, té una etapa que és posterior a la de a aquests dibuixos, no? Que és molt més vistosa, molt més, que és tota la seva feina a Surinam, no? I llavors aquesta part tan que és la més coneguda de la seva d'ella, no? D'alguna manera ha eclipsat completament una altra feina que ha fet dibuixos aquests i d'altres, molt més senzills, destinats a l'ensenyament d'altres noies, no? Perquè té una gran activitat com a mestra i algunes contribucions més vistoses han eclipsat una feina més ordinària, diguem-ne, no? Que va fer ella, la Lida Vitos i moltes altres, no? I està molt clar que la participació de les dones en la botànica premoderna és impressionant, no? I moderna també. Però no sé si... Hola. A mi ja em perdonareu perquè la pregunta no serà del nivell de les anteriors, però és un dubte que tinc des de ja fa estona i mira. Al principi ha posat una gràfica on es mostrava el decreixement del percentatge de dones en els estudis i no veig exactament la relació que hi ha amb la part final de la conferència. Això, ja. L'altra. Dos més. Exacte, no veig exactament la relació que hi ha entre aquesta gràfica i el tema de l'autoria de les dones. Per mi són dos temes dins el mateix context i dins el mateix grup de discussió, però diferents i no veig en què es lliguen exactament. No, tens raó, no estan, directament no estan relacionats. He fet referència a això perquè
penso que perquè el que intentava explicar és que hi ha una presència, hi ha un interès i una preocupació social molt compartida, no? Avui, en relació a la participació de les dones a la ciència, no? I penso que el fet de que els darrers anys s'ha detectat una baixada en la participació en diferents disciplines ha alertat d'alguna manera, és un fet important que ha alertat i que ha matisat una idea que bastant que algunes persones compraven i perquè és molt confortable pensar, no?, que la participació de les dones en els diferents àmbits científics i en tots els àmbits de la vida social, perquè faja, és progressiva, no?, i que va augmentant i que no hi ha canvis més que es pot parar, però va endavant, sempre endavant, no? Aquesta baixada en aquest context, penso que a més està preocupant molt perquè són en el cas de les enginyeries són professions que sembla que van en els propers a mig termini es necessitaran professionals preparats i preparades per desenvolupar i llavors que hi hagi una caiguda i que hi hagi una caiguda de la participació femenina preocupa especialment. Sí, llavors, relació directa no n'hi ha cap. El que sí hi ha si posava l'exemple és per explicar aquesta qüestió, no? Un exemple de que no hi ha progrés, no? I per tant no, la història no és plana ni tampoc progressiva, això per una banda, i per l'altra que és una mostra, és un exemple de com el tema de la participació de les dones i la ciència en els últims anys té una presència en els mitjans de comunicació, en la discussió pública que no ha tingut, que no tenia fa 10 anys, per no dir 20, però ni tan sols 10 segurament, no? No sé. T'he contestat? Sí. Tenim temps per a una pregunta més? Sí, Emma, sí. Bueno, gràcies i molt interessant. I jo crec que, bueno, sempre que ets molt prudent sempre, no? Però que les teves contribucions, inclús personals, no? Allò de l'autoria compartida i tot, vull dir, són temes que historiogràficament obren una finestra després d'una feinada brutal, no?, de recol·lecció, com ens explicaves a la xerrada que comentava l'Alfons abans, no?, una feinada brutal de recol·lecció de petits detalls. Al final dones un pas historiogràfic fonamental que jo crec que obre un món per tothom que pugui estar interessat en això, no? I bueno, crec que i més que com l'Agustí deia, saber si realment van fer alguna cosa, si era més o si era menys, o com tu dius, està molt ben estudiat, però potser, no sé tu què et sembla o què en penses d'això, crec que el que hauríem de fer és un esforç per construir una història de la ciència on les dones apareguin també. O sigui, que no una història de les dones, on anar a buscar quines dones han fet 3 o 4 o 5, sinó explicar les coses des d'un altre lloc, clar. No, no com es fa ara, sinó explicant, no? Englobant i que surtin aquestes coses en la dinàmica global de la història de la ciència. No sé, bueno, és una idea. Sí, sí, d'acord, completament d'acord. Es tracta de... No es tracta de... No es tracta de posar més actors i actores i actrius, no? Que també, no? Però es tracta d'enriquir la mirada, no? De fet, de vegades pensava, no? Parlem de visibilitat i com si hi hagués una qualitat d'allò visible, no? I realment l'important és la mirada, no? Si canviem, no?, la perspectiva o no, no? Perquè la visibilitat sempre és com atribuir la capacitat de mostrar-se, no?, per si mateix i realment el que ens importa és fer una altra mirada i per tant fer una altra història de la ciència, no posar-hi més. Sí, sí. D'acord.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots i ara a continuació...